Bona nit, benvinguts a un nou capítol de Virus Popular. Avui conversarem dins el nostre confinament amb la Susana Bareche. La Susana és una de les poques dones pastisseres amb el diploma mestre artesà alimentari. Bona nit, Susana, com estem? Bona nit. Mira, de moment per aquí ja veus confinada també. Bueno, en aquest Confinada cas, a la pastisseria. a la pastisseria, exacte. En aquest cas, avui és l'episodi que fem per dilluns de Pasqua. És un episodi que fem amb tu especialment. Justament veig que estàs plena de mones al teu voltant, d'ous de Pasqua, en aquest cas. Bé, tu estàs a la pastisseria perquè ets un d'aquests serveis que li diuen essencials. Però les pastisseries, com a pastissera o com a xocolatera, com t'agrada definir-te, creus que sou un servei essencial? Doncs mira, al principi de tot, quan es va dir l'estat d'alarma, nosaltres vam dir, a veure, si no hi ha res a celebrar, la gent com està, o sigui, està a casa confinada, trista, no sap què passarà, està fent cas de les autoritats sanitàries, doncs tanquem. Però què te n'adones? Te n'adones que va passant les setmanes i després dius, no, a tu no t'han prohibit, o sigui, ets un servei essencial. I dius, bueno, per alguna cosa serà. I després penses, dius, bueno, aquesta alegria, el que donem, aquesta tradició, doncs potser sí que ens hauríem de plantejar i que realment quedi ja que tothom ens vegi ja com un servei essencial. Si ho han dit les autoritats sanitàries i les autoritats de l'estat espanyol, és que serem un servei essencial. Ja ens ho hem cregut. Bueno, molt bé. Està clar que la il·lusió en aquests moments de confinament és un punt que no podem perdre. Ja portem uns quants dies de confinament i ens en queden uns quants més. Però explica'ns, ja que estem a dilluns de Pasqua, les teves mones enguany seran diferents de les que trobem normalment. Què fareu, què faràs, què ens explicaràs? Perquè, a més, com a mestra pastissera, ets artista, a més. Mira, sempre nosaltres ho fem, jo des dels 13 anys que estic treballant la xocolata, des dels 13 anys, imagina't. Després estudiant, treballant fora, o sigui, però sempre mai he deixat la xocolata. Llavors, per mi és una expressió artística. I clar, va venir el confinament i jo no tenia res de ganes de fer res. O sigui, estava com tothom, no? I vaig dir, escolta, hem de començar, com nosaltres sempre expressem, doncs anem a fer aquest any, mira, un homenatge. I un homenatge, doncs, per la gent gran. El per què? Perquè la gent gran, després d'escoltar que s'ha allargat més aquest estat d'alarma, imagina't, són els primers que s'havien de confinar. Els primers, o sigui, els últims que seran en sortir. Veuen que els seus amics, les seves amistats, la seva gent, o sigui, els seus estan marxant. És trist, hi ha molts que estan aïllats, que no tenen smartphone, que no tenen tablet, que no tenen ordinador, viuen sols. I jo dic, doncs mira, millor aquests avis o gent gran també són padrins. Llavors tu veies a la gent durant molts anys venint amb els seus nets, amb els seus nebots, es posaven els nens allà agafats al vidre, mirant la mona, aquesta alegria. Ara no la tenim, aquesta alegria. I aquests grans estan tristos. I la manera de pujar-los a l'ànim de dir, mira, anem a capgirar, per què no capgirem aquest dilluns de Pasqua, aquest diumenge, aquesta Pasqua, i fem un agraïment a aquests padrins, a aquesta padrina, a aquest padrí, o encara que no sigui padrí, aquest veí que tens al teu costat i és gran, per què no li fem algun detallet, no? I a partir d'allà és quan vaig començar ja a engrescar-me i a funcionar, perquè si no, és que no hi havia manera, I, per exemple, no sé. Digues. No, dic que a més, és a dir, com comentava abans, ets artista i com qualsevol artista dels que veiem avui en dia, sense motivació no pot crear. I justament el que tu proposes, si ho entes bé, és que les mones de Pasqua enguany no siguin dels padrins cap als seus fillols, sinó dels fillols cap a aquells padrins, que normalment són avis, són gent gran, que amb la qual, diguem-ne, podem invertir aquesta
tradició de Pasqua i que sigui, doncs, aquells menys, com t'ho diria, que tenen menys risc de contraure o de patir la deixonsis, doncs puguem fer-ho al revés. Explica'ns, què estàs fent? Ai, que se sent malament. Ai, se sent malament l'Arnau? Bueno, no passa res, això és qüestió de les xarxes i del directe. Explica'ns, què estàs fent? Vale. Mira, és que ara la temperatura està correcta. Ara estic fent, després us ensenyaré com queda, un núvol, d'aquests núvols amb un missatge, però que això després, per exemple, tot el que... Veus? Per exemple, no sé si es veu aquí, veus, a l'Arc de Sant Martí, amb missatges. Doncs, mira, ara t'ensenyaré. Vols que t'ensenyi el gran? Vinga. Ostres, Déu-n'hi-do, sí. A veure. Claro, veus? Aquest, mira, aquest es va acabar abans d'ahir. Veus? Llavors diu, l'arma particular apareix. I diu, jo em quedo a casa per ajudar. I tot anirà bé. Llavors, això, ja comencem a donar alegria. A les xarxes, ja l'associació de comerciants ho va penjar, al meu Facebook, anem fent, saps? I és aquest servei essencial que tenim abans, doncs, que ja ens ho hem cregut i anem a posar el nostre granet de sorra, perquè això, que la gent no es desanimi. Mira, veus, aquest és el número que després s'assecarà, i a veure com queda. Quina mida té aquest superou que has fet? Doncs aquest, què deu ser, 50 centímetres. No ho sé, això ho tindràs tu, mare meva. Jo me deixo 1,75, doncs aquí, menys el cap. Déu-n'hi-do. Menys el cap i les cames, clar. 50 per 40. Déu-n'hi-do. Mira, i ara veus, per exemple, fem papallones, doncs també la primavera, perquè, a veure, la tradició de la Pasqua és celebrar la primavera, o sigui, no és, o sigui, el principi és com a l'estiu, com al Nadal, és una festivitat religiosa, però abans de ser religiosa era una festivitat per celebrar sempre a les estacions, i ara en aquest cas la primavera. En aquest cas és l'equinocci, la primavera, correcte. Exactament, i és el solstici d'estiu per les coques i el Nadal, solstici d'hivern, o sigui... Home, hi ha molta relació, ara que ho vas comentant, entre el que és la cuina tradicional, el menjar, i el calendari festiu o el calendari que tenim de tradicions. Hi ha moltíssima relació. Exactament. I no hem de deixar de banda que tots els ous, o sigui, venen els ous perquè era el menjar que tenien, l'excedent que tenien en aquell moment. I llavors era el renaixement, o sigui, tot floreix, tot neix, torna a néixer la primavera, i per això el símbol era l'ou. Veu que els padrins regalaven als fillols. Cada ou simbolitzava l'any que tenia el fillols. O sigui, aquest és l'origen. Llavors, la idea era també, la tradició, sortir a fora a menjar-s'ho. Sobretot el dilluns, sortir les famílies i menjar-s'ho a fora. Clar, l'únic que aquest dilluns de Pasqua em sembla que serà en el confinament de casa. Aquell que tingui la sort de tenir un balcó ho podrà fer al balcó, el qui no ho farà anar al menjador de casa o a la cuina o a l'altell, és a saber. Per això jo he proposat aquest any capgirar a Pasqua i anem a donar una alegria als avis, a la gent gran. Els avis ja m'agrada, són la nostra gent gran. Els que realment saps que han fet és que, a veure, ells són els responsables de que la tradició hagi passat de generació en generació. O sigui, molts joves, no sé, Nadal se'n van a esquiar, a veure, de sempre era el diumenge, la trobada familiar, la reunió, els nets amb els avis, i ara, de vegades, abans si es feia, per dir alguna cosa, 20 trobades a l'any, ara, moltes famílies, una. I dius, no sé, potser... Potser aquest confinament ens permetrà fer aquest cop de cap i aquelles famílies que no tenen tanta tradició de veure's, doncs, ara, si tot va bé i fem la reflexió que hem de fer com a societat, tornem a trobar aquests moments i espais. Exactament. Mira, Arnau, ara faré l'inici una mica de les mones, de fer com una expressió, o sigui, un caire més reivindicatiu, un caire més artístic, però també reivindicatiu, va començar amb l'alimentació. Clar, jo sempre em dic que soc activista alimentària. El per què? Perquè a través del meu producte
A part d'expressar, també reivindico una bona alimentació. O sigui, som el que mengem i els nanos, sobretot, han de tenir una alimentació saludable. I sempre, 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 ara em veuràs el blanc perquè les decoracions en blanc, però sempre la negra. I nosaltres mai fem servir, mai d'anys, hem fet servir colorants artificials. Molt bé. Perquè, no sé si ho saps, fa, potser 10 anys, va sortir una legislació que va dir, i ho deien, o sigui, això les autoritats sanitàries, que podia provocar hiperactivitat als nens, els colorants azoicos. Són uns colorants sintètics. I, bueno, i sempre ho estem dient, els colors s'han de posar en els llaços, el color s'ha de posar en els pollets, però a la xocolata és negra. O sigui, una xocolata blanca, la xocolata blanca és que no és xocolata, perquè no porta cacau. O sigui, més val això que un sucre, això sí. Però la xocolata negra és la que porta totes les propietats de la bona cacau i tots els polifenols, els antioxidants. Això és l'or, no? Això és el bo. Exacte. I llavors, clar, començaven les nanos amb els ninos tot de colors. I no, doncs els colors, però si els fem, naturals. Llavors, per exemple, ara t'ensenyo... Espera, Susana, això que estaves remenant són els motlles amb els que feu els ous de Pasqua? Sí, veus? Llavors, hi ha uns braços automàtics, però nosaltres passa que estem a la sagrera, saps? Llavors, els braços fem així, i a vegades ens posem música i ballem. Clar, bueno, tens el símil amb la batucada amb Xavier Samba amb el xèquer, Exacte, per això m'agrada tant ballar, saps? Perquè també practico aquí. Aquest està acabat quasi de fer i no, però, per exemple, aquest ja ha sigut d'aquest matí, i veus? I llavors ja surten així tots els ous. Déu-n'hi-do. Sí, és un sistema senzillet, però, bueno, són moltes hores, i a part ja et dic, podíem fer aquestes màquines, però què passa? Són barris, a veure, jo el que dic sempre, aquestes tradicions, aquest producte, no pot ser solament per unes èlits, no? Un estatus de gent. Que a vegades ara les pastisseries tradicionals estan tancant i fan pena, no? I solament potser es fan grans obres o grans mones i grans... I no, també ha d'arribar a tothom, no? I nosaltres estem acostumats a fer unes més senzilles, amb bon producte i molt recent fetes, no? I treballar sempre amb el millor material possible amb el mínim cost, o sigui, amb un cost correcte per la gent. I això, sempre ens ha satisfet i continuarem. Que abans que se me quedi, mira, vaig a fer veus? Sí. La clara d'ou amb el blanc. No sé si us veu des d'ahir bé? Es veu correcte. Veus? Llavors ara està, per això he esperat una mica perquè la xocolata ha de quedar sempre massa líquida, però bueno, veus? I això és el bo. Veus? Això què? És de color groc, no sé si es veu bé. Es veu groc, sí, correcte. Sí, doncs això és el rovell d'ou. Aquest rovell és amb xocolata blanca i cúrcuma. Ah, molt bé. Llavors, el verd, per exemple, amb menta. El taronja amb carotè. El carotè és el del tomàquet. El licopeno. O sigui, amb colorants naturals. I ara, per sort, existeix més. Però fa anys, quan vaig començar jo a posar-me tossuda que no volia utilitzar els colorants artificials, el que em va costar. I ja veus, amb una cúrcuma. Perfecte, doncs ja veiem, Susana, detalls fets amb qualitat, amb un comerç de proximitat, un comerç que a poc, com comentes, va tancant, tot i que hi ha uns quants que aneu aguantant i que sou les ànimes de pobles i barris que fan que detalls com el que proposes tu de projectes d'alimentació bona, inclús alimentació amb el que és el dolç, que hi ha tanta controvèrsia ara mateix, sobretot amb el sucre. Però, bueno, doncs... I greixos. Bueno, i greixos, clar, evidentment. Doncs, Susana, fantàstic haver pogut estar amb tu, haver compartit aquesta petita càpsula i el missatge que ens proposes, que compartim des d'aquí, des de bioproper.cat, que és que les mones d'enguany siguin per la gent gran. Exactament, veus? I l'abraçada, cap al
la padrina o el padrí. I sobretot, no, els superherois qui són? Els nostres sanitaris. Sanitaris. Perfecte, doncs. Què més tenim per aquí? Què més tenim, va? No, ja aprofito, Has vist a l'hospital també? Que bo. Aquí no falta. Molt bé, doncs moltes gràcies, Arnau. Qualsevol cosa... A vosaltres, recordeu, a la Susana Bareche, a la pastisseria Bareche. Vinga, una abraçada. Adéu. Adéu, adéu. I aquest, doncs mira, els superherois. Bueno, i aquest no l'has vist, Mira, un altre món és possible. Em segueixes, veus? Sí. El superheroi, que és sanitari.